Aquí no está regado, no juega uno por favor. Hòstia! Va, tio, és que sempre igual. Venga, Demón, venga. No, insatisfet. Amb el punt més que res per la situació. Nosaltres som els serveis guanyar i no hem aconseguit amb alguna cosa, marxem decebuts i decepcionats. A partir d'aquí crec que això és una cosa que toca més jutjar potser els altres, perquè potser no seria objectiu. Crec que a partir de l'ara l'equip va tenir moltíssimes ocasions per guanyar i va perdre un partit. Crec que avui la primera part ha estat igualada, crec que igualada, és la paraula exacta, intent de subjectiu, crec que la segona part ha tingut 4 o 5 ocasions que no es poden perdonar. Crec que han jugat de l'altre camp del Lleida, crec que han tingut les ocasions, sí que és cert que n'he tingut una, però no ho sé, jo no em toca dir, crec que quedaria malament, estar en descens que avui mereixies guanyar. Crec que això toca dir als canvis de partit, però estava una mica dur i la pilota no la podíem tirar per terra, ells han treballat molt bé. I sí que és veritat que el darrer ha tingut el partit per guanyar-lo amb 4 o 5 ocasions molt clares que el nostre porter ha estat molt encertat i a partir d'aquí realment pensava, quan hem tornat a modificar les peces, que guanyaríem el partit, perquè ho vaig dir a la prèvia, les emocions afectarien el partit, penso que els últims minuts el Tàrrega havia de guanyar perquè necessita guanyar, però per dins pensaven, ojo, que no perdem, i l'última acció del partit hem pogut guanyar el partit. Amb una mica de fortuna podíem haver guanyat, per tant, la meva valoració del partit és que al final, per mèrits de la primera i segona, és un empat just. Sí que és veritat que el Tàrrega, si fa 1-2, segurament s'hagués endut la victòria, però al final ha pogut perdre.